Consideres llavors que és important tindre un pla de continuïtat del negoci per estar tranquil i no tindre sorpreses informàtiques? Sí, evidentment, sí. És a dir, jo crec que tot això va lligat, aquestes últimes preguntes que em feies van lligades, no? És a dir, disposar d'un bon servei de hosting tant de pàgines web com servidors externs com sistemes de seguretat, en general, totes aquestes coses van molt lligades, no? I crec que hi ha empreses que t'ofereixen el paquet de tots aquests serveis. Per tant, sí, és fonamental. És a dir, depèn de quin tipus de negoci estiguis, una interrupció en el servei pot ser letal. És a dir que, per tant, això és molt important.